Què tal? Bon dia. Canvi radical el que hem tingut en les últimes hores. Ahir fins a migdia, primera hora de vesprada, tingueren vent de ponent i temperatures molt altes, però a partir d'aquest moment el vent començava a girar a llevant, a gregal, a xaloc, vent d'origen marítim, més fresquet, més humit, i començava fins i tot a portar els primers núvols. Anem directament a veure les imatges del satèl·lit Meteosat per veure eixa franja de núvols que ahir ja començava a portar temperatures més baixes i precipitacions a tot el nord de la península. Aquestes taquetes blanques és la massa d'aire més freda que està despenjant des de l'Atlàntic, que afectarà sobretot la meitat nord de la península, però que també notarem així a la Comunitat Valenciana. Ja hi tenim la franja de núvols que ens ha creuat durant la nit i matinada, apenas ha donat algun ruixat de caràcter dèbil al nord de la comunitat, i en les últimes hores els núvols més compactes afectaven les comarques més centrals. Hem tingut tronades al nord de les Balears, però han quedat lluny de la Comunitat Valenciana, però la cueta d'aixes tronades han deixat les pluges més importants de tota la Comunitat Valenciana així a la Safor. Registres, ara comentarem, entre 6 i 7 litres per metre quadrat. Veiem en l'ampliació en el canal visible com els núvols eren compactes de bon matí, especialment a la meitat nord de la comunitat. Ahí tenim aquesta línia de núvols més activa amb tempestes que estan descarregant sobre la mar i que han arribat a tocar de l'Efiló, punts de la Marina, de la Safor o fins i tot les comarques més centrals del sud de València, punts de la Vall d'Albaida, de moment pluges de caràcter molt dèbil. De fet, si fem un ràpid repàs de les precipitacions, perquè no hi ha molt que comentar, a la meitat nord de Castelló, precipitacions al voltant d'un, dos litres per metre quadrat, dos litres han caigut a Santa Quitèria i també a Fredes, a la tinença de Benifassà. Les pluges més importants, així a la Safor, entre 6 i 7 litres per metre quadrat. I a la Marina, a la zona de més al nord, contigua amb la Safor, pluges entre 1 i 2 litres. Si fem un repàs més exhaustiu d'aixes precipitacions, han caigut 7 litres per metre quadrat a Xeresa, 6 a la ciutat de Gandia, 3 a Piles, també a Demús, Oliva, 2 a la Font d'en Carròs, a Berreguar, en les zones més costaneres cap a l'interior, apenes algunes gotetes, pluges d'un litre i mig per metre quadrat. I les temperatures mínimes, amb presència de núvols, s'han mantingut altes, especialment en les zones de la meitat sud de la comunitat. En punts de l'interior, temperatures 2, 3, 4 graus més altes que les d'ahir, entre els 15 i els 17 o 18 graus. En les comarques més centrals, entre 16 i els 19 graus, també en punts de litoral de Castelló, un peliu per davall dels 20 graus, però ja tot el centre de València, litoral de València i d'Alacant, temperatures entre els 20 i els 23 graus. Així, les temperatures més altes de la nit han sigut els 23 graus de Tavernes, els 22 de Gandia. Ahí podem veure com avui ens espera un dia amb eixos vents de llevant, de gregal, que deixaran la mar molt alterada, tant fora de la protecció de la costa com junt a la costa, i tindrem precipitacions, en principi de caràcter dèbil, només de forma puntual podem tindre algun ruixat moderat en les zones més pròximes a la costa, i temperatures entre els 22 i 23 graus en les zones més interiors de la comarca i entre els 25, 24 i 26 graus en les zones més costaneres. Sembla que l'oratge començarà el cap de setmana molt variable i insegur, però a poc anirem recuperant el sol. En un minutet ho comentem amb tot detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La situació meteorològica encara es mantindrà variable, almenys molt insegura, fins demà a migdia. En l'esquema de la situació meteorològica hem de destacar l'anticicló situat a l'Atlàntic, però sobretot la presència de dos anticiclós més, un situat al nord de Turquia, l'altre entre el sud d'Itàlia i el nord d'Àfrica, i això fan que el front de núvols progressi,
tinga tendència a progressar, però de forma molt lenta cap a l'est. Les temperatures es mantindran fresquetes, especialment al nord de la península on trobem la isoterma de 5 graus. Este és el mapa de temperatures a 1.500 metres d'altura demà migdia, però així veiem la isoterma de 10 graus. Això vol dir que tot i que poquet a poquet anirem tenint cada volta més sol, l'ambient es mantindrà fresquet. De fet, demà, oratge pràcticament de tardor a tota la península. Temperatures màximes per davall dels 20 graus al nord peninsular, amb vents de mestral, nord-oest, tramuntana i precipitacions de caràcter dèbil. També fins a migdia, en punts de Múrcia, sud de la Comunitat Valenciana, podem tindre algun ruixat sempre de caràcter dèbil i fins i tot podria quallar alguna tronada en zones de muntanya de la Ibèrica. Temperatures, Madrid 23 graus, Sevilla al voltant dels 30 i temperatures que sí es costarà arribar als 25 graus al centre del dia. A aquestes condicions cal esperar que demà fins a migdia el cel es mantinga ennuvolat a la meitat sud de la comunitat, el vent encara bufarà de gregal, la mar es mantindrà alterada, tot i que al llarg del dia el vent anirà perdent força, i també fins a migdia, a primera hora de vesprada, podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil en les zones de muntanya de Castelló, on bufarà el vent de mestral, baixaran les temperatures, també està previst que de vesprada acabi imposant-se el vent de mestral cap a les zones de més al nord, acabarà vivint el sol, les temperatures baixaran del nord i es mantindran sense cap massa canvi a les zones de la meitat sud de la comunitat. Demà les temperatures màximes i mínimes, les mínimes baixaran, les màximes es mantindran més o menys com les d'avui. Atenció perquè les mínimes quedaran pròximes a 5 graus en les zones més interiors de Castelló o nord de València i al voltant dels 10 graus a la resta de zones de l'interior de la comunitat, especialment les zones de l'interior de València. Les temperatures baixaran, les mínimes també junto a la costa i les màximes es mantindran entre els 24 i els 25 graus. Amb aquestes condicions el risc d'incendis forestals demà serà baix o mitjà a tota la Comunitat Valenciana, si acabes de destacar, tindre molt en compte aquest vent de mestral que bufarà a les zones de més al nord de la comunitat. Així, a la Safor, demà ens espera un dia variable, insegur, li costarà acabar d'escampar els núvols, podem tindre precipitacions de caràcter dèbil, de distribució molt irregular pràcticament a tota la comarca. Tindrem vents de gregal o de llevant amb alguna ratxa moderada en començar el dia, aniran perdent força i fins i tot de vesprada podria entrar el vent de mestral per les zones de l'interior. Les temperatures mínimes a la baixa, les màximes sense massa canvis. I diumenge, per fi, tindrem més sol i per fi començaran a pujar les temperatures. Pot ser, fins i tot les mínimes baixen una miqueta, però les màximes pujaran fins i tot arribant als 26 o 27 graus en un dia que podien tindre amb alguns intervals de núvols a la costa, la mar encara una miqueta alterada, vents fluixos d'origen marítim, però fora de la protecció de la costa encara quedarà una miqueta de mar de fons. Per tant, per davant, un cap de setmana variable amb algunes precipitacions tant les pròximes hores com demà dissabte i diumenge recuperem el sol.